Es tracta de saber quantes pomes tenim, que ja he perdut el compte ja. 60. Qui m'ho diu? Qui m'ho diu? Aquest nen no ho té gaire clar, eh? 5? Tothom està d'acord? 5? A veure, qui estigui d'acord que hi ha 5 pomes, sisplau, demano que aixequeu la mà. A veure, quanta gent? Per tant, els altres que no l'aixequen vol dir que no. Veureu com dansa el pomer. Ai, cau un altre. Quantes en queden? Vinga. 3, 5, 4... I si ens fiquem encara que penses que està? Que va fer conferències a París. Llavors... Què és un procés de la mateix? Quan costa? S'arriba d'on s'arriba, encara no ens han pogut desvincular. Potser sabia que havia fet nacional. Com ja ho desvinculat, vol dir que tots i internacionals.